Bé, doncs el concert que presentem avui, com bé ens dèieu, és un concert que té dues parts. La primera part amb una mezzosoprano, que l'hem hagut de substituir a última hora per malaltia i tindrem a la Maria Jurado i el Miquel Villalba, que ens oferiran una mica de variat d'obres per veu i piano. I la segona part també en col·laboració amb la Fundació de l'Orquestra Nacional, doncs hem fet arranjaments d'una peça de Hindemith que es diu Construïm una ciutat, i el que hem volgut és això, no? Doncs veure la implicació dels nens en construir ja no només una ciutat sinó un país verd, com evidentment és Andorra, i per tant que puguem ensenyar als nens i nenes doncs, la necessitat de ser proactius en la comunitat, però sobretot també de cantar una música de nivell, com és el cas d'una obra de Paul Hindemith, que és la primera vegada que s'interpreta a Andorra.